Hola, molt bones, hackers. Benvinguts a aquests monogràfics que estem fent aquestes setmanes d'estiu, d'off-season, monogràfics de l'NFL, aquests mini programes on portem a convidats de tots els equips i així, d'aquesta manera, intentem fer passar la calor de la millor manera, que és parlant de l'NFL. Agraïm, com sempre, que doneu aquesta oportunitat amb aquests programes que fem, que ho sapigueu que, com sempre, el fem amb tot l'amor i sacrisme del món i que també us animem a que us subscriviu a les diferents plataformes on estem presents. Recordem que amb Amazon Prime us surt gratuïta la subscripció a Twitch i que a YouTube és gratuït i que, un parell de clics, activeu la campaneta per estar pendents de quan anem publicant vídeos la família de Sackerisme. Dit això, avui seguim amb aquesta divisió sud de la Nacional. Avui ens toca parlar dels Carolina Panthers i tenim amb nosaltres a l'Ignasi, que, entre altres coses, també col·labora amb Spanish Bowl. Ignasi, molt bones, què tal? Com va la calor? Hola, què tal? Doncs patint-la, però bueno, estem esperant a veure si arriba ja el futbol americà i ens entreté una mica a les tardes. Exacte. Doncs bé, t'he explicat breument, abans de començar el programa, el funcionament d'aquest monogràfic, d'acord? 4 punts bàsics per fer-nos una idea i qui millor que parlar amb tu sobre els Carolina Panthers, que ens apropis una mica com està i com ha estat aquest estiu per la franquícia de Carolina. Començarem bàsicament fent una valoració, Ignasi, d'aquesta temporada passada. Com creus que la podríem valorar, la temporada passada dels Carolina Panthers? Jo crec que la temporada passada clarament és una temporada decepcionant per com va començar. Ja d'abans de la temporada passada tots pensàvem que l'entrenador que hi havia en aquell moment, Matt Rhule, havia de sortir. Per algun motiu no va sortir abans de la temporada i la va començar. I com es va poder veure a meitat de temporada del mes d'octubre, doncs el van fer fora. Era un entrenador que suposadament havia de liderar la nova era dels Panthers amb el canvi de propietari i tot, però no ho va aconseguir. A partir d'aquest relleu, quan va entrar Steve Wilkes com a entrenador, la cosa va canviar. De fet, vam passar de perdre quasi tots els partits a un balanç, em sembla que va fer 5-5 o 6-6, i de fet va ser una sorpresa que no seguís ell com a entrenador. Però bueno, així va anar la temporada. Vam acabar amb un final bastant prometedor. De fet, vam estar a 7 minuts de classificar-nos per playoffs, havent començat la temporada de forma completament desastrosa, havent-nos tret de sobre a McCaffrey, i va ser una temporada una mica estranya. Sí, recordem que el rècord que vau aconseguir va ser d'un 7-10 i vau quedar en segona posició de la divisió. Vull dir que era una divisió bastant caòtica, ho hem parlat amb l'Alf dels Buccaneers, així que bé, dintre del desastre col·lectiu amb aquella divisió, vau acabar segons amb un 7-10. Hi ha cosetes a tractar que clar, quan comences a parlar d'un equip, te van venint flaixos, te van venint cosetes, noms, sobretot. D'on partireu? Amb què partireu a les banquetes aquesta propera temporada, per situar-nos? Bueno, hi ha hagut un canvi quasi complet de staff. El nou head coach serà Frank Reich, que havia estat el primer quarterback de la franquícia en el seu moment, que ve de Colts, i bé, a Colts potser no va acabar de triomfar o complir, tot i que em sembla que va fer un parell de temporades de playoffs, que tampoc està malament. Però bueno, és un entrenador que promet. S'ha portat un equip d'ajudants bastant bo, que crec que pot ajudar. De fet, ha entrat Ejiro Evero, ha entrat per ajudar-lo al tall defensiu. Com a assistent d'Ejiro Evero estarà també Dom Capers, que va ser el primer entrenador de la franquícia. Vull dir, és un entrenador que promet. I, de fet, una cosa que crec que en general els aficionats de Panthers, o almenys amb els que he parlat jo, estem bastant engrescats,
és el fet que és el primer entrenador que tenim de tall ofensiu. Tradicionalment, els Panthers, els entrenadors que havien tingut sempre eren entrenadors que tenien un passat defensiu. Per tant, ara canviem una mica la dinàmica a veure què tal surt. Val, perquè, doncs així, per dir-ho d'alguna manera, us ensigale el fet de que es trenquin una mica amb els esquemes tradicionals i s'aposti per un projecte radicalment nou i que pugui sacsejar una mica... Així és una mica donar-li la volta a la dinàmica de la franquícia i veure com funciona. Molt bé. Bé, doncs, dit això, que també t'anava a preguntar pel projecte esportiu que us presentaven, podem entrar ja en matèria amb el següent punt, que és el mercat de fitxatges. A veure, abans de repassar noms, estàs satisfet amb el fet de que us hagueu tret a McCaffrey de sobre, veient que també el paper que ha jugat amb 49ers la resta de temporada ha sigut espectacular, podem dir així, però a vosaltres us acaba de convèncer, és a dir, esteu satisfets? Us heu tret un pes de sobre o com? És una mica aquesta sensació agradolça de mai pots estar satisfet que un jugador com McCaffrey surti al teu equip. És el millor running back de la lliga per mi. És un jugador diferencial que és capaç de córrer, és capaç de rebre i s'ha pogut veure a 49ers en el seu debut, com va poder... Si no m'equivoco, el partit de debut va ser el que va fer un touchdown de recepció, un touchdown de carrera i un touchdown de passe. Vull dir, és un jugador que pot fer el que vulguis. Aleshores, bé, és veritat que potser a Carolina no ha tingut la sort de caure en el millor moment de la franquícia i en el que sí que ens ha ajudat a nosaltres és en alliberar espai salarial per poder començar un nou projecte. Per tant, a vegades és trist, però s'ha de deixar marxar els jugadors. Clar, ara anirem repassant noms, si vols, tant d'atac com de defensa, però així, valoracions ràpides o així de primeres del mercat de fitxatges, positiva? Home, jo crec que és positiva i especialment per al trade que va marcar el draft, el trade per aconseguir el pick número 1. Des de que David Tepper havia entrat com a model a franquícia, les apostes per intentar sortir del nostre jugador referència que havia estat Cam Newton era portar quarterbacks a l'agència lliure i anar-los provant. Aleshores, jo crec que s'han portat diversos, ningú n'ha sortit bé. Bridgewater, més o menys, deixem un quarterback de nivell mig. Sam Darnold va ser bastant desastrós i Baker Mayfield encara pitjor. Aleshores, crec que aquest trade va ser molt il·lusionant per la franquícia perquè és aconseguir el número 1 i per fi portar un quarterback rookie i poder treballar amb ell. A part d'aquest trade, que va ser el més destacat, hem portat bastants jugadors que crec que poden ajudar a reforçar. Ens va portar a Andy Dalton per ajudar el nou quarterback a créixer a la seva entrada a la NFL. Hem portat a Adam Thielen i DJ Chark com a receptors, ja que vam perdre a DJ Moore en aquest traspàs, que igual que McCaffrey havia sigut un dels 2 jugadors més importants de la franquícia els últims temps. Però bé, s'ha anat reforçant l'equip. Vam portar també a Hayden Hurst com a tight end, a Von Bell de safety. Crec que el reforç ha sigut bastant adequat per a una franquícia que ha de començar a créixer. Bueno, és que, clar, estic veient els noms que teniu. T'acaba de convèncer la línia d'atac perquè veig que a l'esquema ofensiu potser el que podríem filar prim potser és això, no? La línia ofensiva, el que pot generar alguna mena de dubte, si n'hi ha. Bé, és una línia ofensiva que, veient com havia estat tradicionalment la línia ofensiva de Carolina, dels Panthers, és una línia que es pot millorar, però que és millor que anys enrere. Però sí que és veritat que potser és el punt on s'hauria de treballar per donar més protecció al quarterback, però tenim jugadors com Ekwonu, per exemple,
crec que són bons i que poden marcar època a Carolina. De fet, ara també estàvem parlant del tema McCaffrey i veig Miles Sanders, Chuba Hubbard, són peces joves, amb talent, importants, que si es fan les coses adequadament, i pel que em dius, doncs, l'entrenador amb mentalitat ofensiva ho tindrà en compte. Veig uns Carolina Panthers bastant nous, amb un rentat de cara important, i que ara, si vols, doncs, entrarem amb el tema del draft. Repassem molt breument el tema del trade que vau fer pels Chicago Bears, que crec que va ser el pick número 9, el pick número 61, una primera ronda del draft del 2024, una segona ronda del 2025 i DJ Moore. Això és el que vau pagar per adquirir a Bryce Young. Et sembla just? Bé, em sembla... sempre fa mal, no?, donar pics, i més per l'aficionat que sempre voldries un trade d'aquests net en què dones un jugador i et donen el millor pic, però és impossible i crec que ens va sortir força barat dintre del que podria haver costat, perquè hi havia dos quarterbacks que destacaven per sobre de la resta, que eren Bryce Young i CJ Stroud, i hi havia molta gent que volia pujar al primer lloc. Aleshores, crec que ens va sortir força bé. De fet, si busqueu per internet la intrahistòria de com va anar el fitxatge, per pujar al número 3 ens estaven demanant un preu més o menys similar. I el fet de que pujar al 3 o pujar a l'1 costés més o menys el mateix va ser el que ens va acabar de fer que els Panthers saltessin al número 1. Ja. Bé, és interessant. Jo crec que i els programes que hem anat fent ho vam declarar com un win-win per als dos equips. Crec que Carolina aquí doncs, ha fet una aposta clara per un quarterback que hauria de ser el seu quarterback franquícia de futur, etc. Han posat doncs, a Andy Dalton per acompanyar en aquests primers anys i després, doncs, bueno, com a tercera opció doncs, teniu a Matt Corral. Aquí ja no hi entro a valorar perquè tampoc no conec massa de college i tampoc no l'he vist massa jugar, per tant no hi entrarem. Per la resta de pics, Ignasi, trobes un bon draft dels Carolina Panthers? Jo crec que en general ha estat un bon draft. S'han cobert bastant posicions on necessitàvem reforç. El pick 2, per exemple, que ha estat un wide receiver, ha estat Jonathan Mingo. És un bon pick. Al final, tot i que hem agafat Adam Thielen i DJ Chark, està clar que necessitàvem un receptor jove i crec que Mingo pot funcionar bé. També hem agafat un linebacker, hem agafat un guard per la línia ofensiva i un safety, és a dir, que és bastant complet. Ha sigut, crec que, un draft bastant bo. Partíem amb 10 picks i entre trades per aconseguir millor picks i tot, doncs hem acabat agafant només 5 jugadors, però crec que és adequat. De fet, jo segueixo dient que a nivell defensiu tenim una de les millors defenses de la NFL. És veritat que potser no són jugadors que han d'acabar d'explotar, però crec que a nivell defensiu donarem molta guerra aquest any. Sí, teniu noms que a mi ja fa 1 o 2 anys ja vaig començar a veure com que eren molt joves i que tenien molta projecció. Inclús estàvem parlant doncs, això que més enllà dels resultats finals de l'equip en general ens donava la sensació de que els Panthers defensivament estaven guanyant doncs, això, punts de que en uns anys podrien ser una de les millors, sens dubte. Brian Burns, Shaq Thompson, Haynes, teniu noms interessants. I ara, doncs, més, si us heu reforçat encara més aquí a la secundària, pot arribar a fer por, pot arribar a fer por aquesta defensa. Sí, és el que, com comentàvem al principi del programa, que no vam estar tan lluny dels playoffs, és el que et comentava. La jornada 17 contra Tampa vam dominar el partit fins
fins al final fins quasi a la meitat del quart, és a dir, que la cosa va anar bé i defensivament la defensa és el que va aguantar l'equip l'any passat. Si haguéssim tingut una ofensiva millor, és possible que hagués sortit una millor temporada. Però clar, també sabia que vam tindre mala sort. Parlaves de Matt Corral, és un quarterback per al que vam pujar al draft l'any passat i que la pretemporada es va trencar, no l'hem pogut ni veure. També vam perdre Sam Darnold, Baker Mayfield no va rendir. A vegades també la NFL és això, és sort. Si tu tens 3 quarterbacks i el primer i el segon es trenquen, sortir amb el tercer és complicat. Clar, aquest any, si de cop si de cop Dalton i Young es lesionen, pues... Que faran com un Purdy, potser. Exacte. Bueno, ara heu endinyat una mica a Mayfield, al rival de divisió, els Tampa Bay, a veure com els hi surt amb ells. No? Que bueno, no sé si que Mayfield va temporades, no sé si aquesta la tindrà boníssima o no, però bueno. Jo no sé si estaran molt contents i venint del que venen, que és molt diferent. Hem parlat amb l'Alf, un dels màxims exponents dels Buccaneers a la comunitat hispana, i bé, ells clar, no saben com sortirà, òbviament, però sí que, per substituir a Tom Brady, doncs han optat pel seu projecte per un quarterback veterà o que ja porta anys a la Lliga. No? És una idea diferent, no?, de la que heu plantejat vosaltres o altres equips de la Lliga, però a veure com surt. Precisament ara t'anava a preguntar, Ignasi, amb aquesta divisió que venim d'un any on doncs, els 4 equips acaben en rècord negatiu, d'acord? Una divisió bastant desastrosa. Ara hem vist que els Saints fitxen a Derek Carr. Vosaltres heu fet una aposta claríssima pel futur. Esteu construint un equip bastant decent. I els Atlanta Falcons doncs, també s'estan com reubicant, començant a fer aquestes gestions de renovar l'armari. Quins són els objectius dels Carolina Panthers i quines són les teves expectatives pel teu equip? Home, jo sempre m'agrada ser optimista i la meva expectativa, una expectativa entre realista i el que vull, crec que seria un 9-8. Crec que acaba en positiu, un 9-8, 10-7, crec que seria possible. És veritat que tampoc és un calendari fàcil, però crec que a nivell divisional, per exemple, els 2 partits de Buccaneers s'haurien de guanyar. Contra Saints, almenys un dels 2 crec que es podria guanyar. I Falcons, el segon segurament crec que pot ser nostre. El primer em presenta més dubtes perquè tampoc encara no han començat els camps d'entrenament, aleshores no sé exactament quin serà el plantejament inicial que faran, perquè està el dubte de si Bryce Young el trauran des del primer dia o si les primeres jornades estarà assegut darrere d'Andy Dalton per no cremar-lo. Aleshores, la meva és això. Jo crec que un 9-8, 10-7 estaria bé. No el veus titular a la primera setmana? Home, és sorprenent perquè s'estan veient moltes imatges d'un treball constant per ser titular la primera setmana, però no sé exactament, tinc el dubte de si voldran potser aguantar-lo un període 3 de jornades perquè l'equip estigui ben acoplat, funcioni bé abans de treure'l i que en cas de que hi hagi una o 2 derrotes no li caigui tota la pressió a sobre, perquè al final un quarterback rookie també és això. Si es perd serà culpa seva i si es guanya, tindrà part del mèrit, però no tot. Aleshores, jo penso que igual el poden aguantar. Haurem d'esperar els training camps per veure què passa. Tu parles d'un 9-8, 10-7. Això significa guanyar la divisió com a objectiu principal o ja assaltar a playoff i a veure fins on poden arribar aquests nous Panthers? Home, jo crec que en cas de que acabéssim la temporada amb un rècord guanyador, que ja fa anys que no el tenim, i anéssim a playoffs, tant de bo arribéssim a la Super Bowl i guanyéssim l'anell, però no crec que avancéssim massa. És un equip jove que encara li falta experiència i
i opcions per guanyar. Igualment, no crec que hi hagi cap equip a la divisió que si guanya la divisió ara mateix, tal com estan les coses ara, sigui candidat clar a guanyar l'anell. Vull dir, potser el que veuria, si no guanya Carolina, si m'hagués de mullar, em mullaria per Atlanta Falcons, que porten uns anys que estan també a la cua amb nosaltres, però que crec que s'han reforçat força bé i m'agrada l'equip que tenen. Molt bé, molt bé. Bé, bona radiografia, la que hem fet avui, Ignasi, sobre els Carolina Panthers. T'agraeixo infinitament que hagis acceptat, t'hagis passat per aquí a NFL a SAC. Ha sigut un autèntic plaer. I bé, que sàpiguis que tens la porta oberta, com sempre, aquí a Saquerisme per parlar dels Panthers, del que vulguis, que ja ho saps, que això és casa teva. Moltes gràcies a tu i el que t'he dit, per qualsevol cosa que necessiteu, podeu comptar amb mi. Doncs moltes gràcies, Ignasi, i gràcies a tots els hackers que ens estiguin veient o escoltant, com sempre, i ens veiem aquí a la propera, a NFL a SAC. Que vagi molt bé.